El País va fer una campanya salvatge contra el Pedro Sánchez, per exemple, en una editorial insultant-lo, dient-li canalla, dient-li unes coses brutals. Bueno, doncs per què? Perquè els negocis del grup Prisa estaven centrats en una gran coalició, en la gran coalició entre el PP i el PSOE. I per tant, vull dir, com que el que interessa és el negoci no és la llibertat de premsa. És a dir, la dona del Cebrián va ser arreplegada als papers de Panamà i va destituir a 2 corresponsals de la cadena SER perquè ho van treure. És a dir, clar, és una empresa i són negocis, per tant, els negocis és el que ens convé. Per tant, aquí ens trobem en una qüestió que és clau, que és la llibertat de premsa. La llibertat de premsa existeix sempre i quan no ataca els grans interessos corporatius de les grans empreses de comunicació. Si no, no hi és.